352 dies després, portar la mascareta al carrer ja no és obligatori. Des d'aquest dissabte a la mitjanit ja no cal portar la mascareta als espais exteriors sempre i quan es pugui mantenir la distància de seguretat. Als carrers aquest relaxament s'ha deixat veure, tot i que la majoria de persones que passejaven pel centre de Terrassa aquest dissabte al matí encara la portaven. Molts dels que no la duien sí que se la posaven quan s'apropaven altres persones o bé quan entraven en establiments. Sí, esperàvem aquest dia, no?, per poder sortir, perquè al final, en definitiva, té tota la lògica, no? Vull dir, estàs pel carrer, pots anar sense mascareta i entres en algun establiment o el que sigui i ja poses la mascareta. Moltes ganes, amb la sensació de l'aire. Sí, t'has sentit l'aire. Em sento estranya, la veritat, o sigui, bé, contenta, perquè, esclar, respires més bé i amb la calor, doncs, bueno, es nota. Però la veritat que és com raro, i m'estic fixant que hi ha molta gent que encara la porta. Primer que estem aquí al centre hi ha molta gent. També anem ara al mercat i tot, i per anar traient i posant, doncs jo crec que millor portar-la, que la cosa encara està molt viva i la nostra opció és portar-la de moment. Tenim una edat que hem de vigilar molt, estem vacunats, però tot i així hi ha d'haver-hi el respecte. Jo considero que no costa res portar-la uns dies més i quan tot s'hagi normalitzat, llavors ja ens la traurem. És precaució, senzillament precaució. I això que a mi em fa molta nosa, molta, eh? Encara que no calgui dur la mascareta al carrer, si hi ha distància suficient, sí que cal portar-la als espais tancats i al transport públic, i també al cotxe, si les persones que hi van són de bombolles diferents. També és obligatori als actes a l'aire lliure, on no es pugui garantir una distància d'un metre i mig entre assistents. En canvi, no cal que la portin els infants de menys de 6 anys, les persones amb dificultats respiratòries o discapacitats, ni les que viuen a residències, si el 80% d'usuaris està vacunat amb les dues dosis. Així doncs, gairebé un any després, les mascaretes comencen a poc a deixar-se enrere. Sempre és clar, amb la precaució que obliguen les dades, que mostren un repunt de contagis, especialment entre la població més jove que encara no ha rebut la vacuna.